Les roques sedimentàries estan formades a partir de l'acumulació i la compactació de petits fragments procedents de l'alteració d'altres roques a l'escorça terrestre. Els agents geològics alteren les roques, originant fragments que poden ser transportats fins al que s'anomena conques sedimentàries, que són fons oceànics o de grans llacs i allà seran sedimentats. Hi ha 4 tipus de roques sedimentàries: les roques detrítiques, les salines, les calcàries i les orgàniques. Les roques detrítiques es formen a partir de les restes produïdes en erosionar-se altres roques. Cadascun dels fragments d'una roca sedimentària es denomina clast o gra. Els agents que provoquen aquesta erosió poden ser l'aigua, el gel, l'aire, el vent, la calor, l'acció de l'ésser humà, etc. Els tipus de roques sedimentàries de tipus detrític són els conglomerats. Els grans o clasts són grans i es veuen a simple vista. Els gresos. En els gresos, els grans o clasts són petits i difícils de veure a simple vista. Les argiles. A les argiles, aquests grans no es poden veure a simple vista i són microscòpics. Les roques salines es formen a partir de sals dissoltes a l'aigua de llacunes, de llacs, de mars, etc. Quan fa calor, l'aigua s'evapora i queden les sals que formen cristalls i roques. Per exemple, les roques de halita o els guixos. Les roques calcàries estan formades per carbonat càlcic, també anomenat calcita. Els tipus de roques sedimentàries de tipus calcari són roques calcàries d'origen químic. Es formen en precipitar les sals de carbonat càlcic dissoltes a l'aigua, quan canvia alguna de les condicions, sobretot la temperatura o la concentració d'aquestes sals. Les roques calcàries d'origen orgànic es produeixen a partir de restes d'éssers vius, com ara mol·luscs, esquelets o conquilles riques en carbonat càlcic. Les roques orgàniques són l'origen dels combustibles fòssils. Aquest grup pertanyen al carbó i al petroli. El carbó és una roca sòlida que es va formar fa milions d'anys a partir d'antics boscos. Hi ha 4 tipus diferents de carbó: la torba, el lignit, l'hulla i l'antracita. El petroli i el gas natural es van formar a partir de restes d'animals i vegetals, sobretot de plàncton marí. El petroli és una roca líquida.